és que també doncs, parlar una mica de nutrició. En aquest cas, hem conegut aquesta tasca de més de turística, d'entorn, de territori, però també volem saber una mica també la tasca en l'àmbit de la nutrició, també. Sí, de fet, hem convidat dues persones que crec que són molt i molt importants en, en la feina dels ciclistes al final. Una d'elles és la nutrició esportiva i l'altra és la fisioteràpia. Després en parlarem, però ara ens centrem en la nutrició esportiva. Parlem de nutrició i sobre com preparen els corredors aquesta prova de la Vuelta a Espanya. Parlem amb Roser Ortiz, la nutricionista esportiva de la xarxa Santa Tecla. Roser, doncs, molt bona tarda i benvinguda. Bona tarda. Doncs escolta, en primer lloc, com es prepara un esportista d'elit, en aquest cas, en un fet també tan diferencial i una prova tan exigent com és la Vuelta? Quina és una mica aquesta preparació en l'àmbit de la nutrició que fan aquests esportistes? Doncs un esportista d'elit sempre està acompanyat d'un equip multidisciplinar en el qual hi intervenen molts factors que s'han de protegir per la seva salut i pel seu rendiment. Llavors, el que necessita bàsicament un esportista d'elit, qualsevol, és un temps per preparar-se i una progressió i constància en l'entrenament. No només hem de tenir en compte l'entrenament, sinó que també hem de promocionar-li el repòs perquè pugui adaptar-se a aquest entrenament, que la massa muscular tingui una bona progressió i, a més, ha de practicar constantment també com a hàbit de vida l'alimentació. No només en l'entrenament, sinó també en els períodes de competició. Per tant, el que necessita és temps i constància durant tota la seva temporada. Cada esportista és diferent, no? Es prepara igual en l'àmbit de la nutrició o s'ha de tenir alguna cosa diferent en compte? Sí que és veritat que cada esportista, com bé dius, és diferent i podem partir, per exemple, d'un atleta en el que abans de la temporada parteix d'un percentatge de greix massa elevat per la seva disciplina. Llavors, en aquest atleta tindrem uns objectius molt diferents respecte a un atleta que necessita, per exemple, guanyar massa muscular. Per tant, el que és la seva alimentació sempre anirà enfocada en aquest objectiu, a la càrrega d'entrenament que té aquell atleta en concret i poder així doncs, arribar a assolir el dia de la competició. Sobretot també és molt important la hidratació, no? En aquest sentit, molts esportistes també, evidentment, utilitzen l'aigua com a ben fonamental, a més també amb les altes temperatures que també estem patint, però també hi ha tipus de begudes isotòniques que també ajuden, no? Aquest alt rendiment no són recomanables en el fet de potser no fer esport del rendiment, però en aquest cas en els ciclistes sí que és cert que en aquest esport del rendiment també es recomana aquestes begudes isotòniques en aquest sentit per al rendiment. Si parlem del dia de la competició, concretament, doncs sí, són unes begudes necessàries per a aquest tipus d'atleta. Bàsicament, l'objectiu que ha de tenir aquell cos o aquell atleta és evitar la deshidratació, com bé dius, però també mantenir els dipòsits de glucogen, sigui el muscular o l'hepàtic, alts, perquè són tipus de disciplines que duren més d'una hora i mitja. Se'n van a les 4 hores o més. Els dipòsits de glucogen se'n van en una hora i mitja. Per tant, el que hem d'aconseguir a partir d'aquest tipus de complements alimentaris, que són rics en sucres, és mantenir aquests dipòsits de glucogen i que l'atleta pugui acabar, com si diguéssim, sencer la prova i amb un rendiment òptim. Per tant, sí, les begudes isotòniques que són expressament preparades per les demandes d'aquell cos, són un aliat per a aquell atleta. I, a més, també podem utilitzar altres complements com els gels, hidrogels. Sí. En la prova esportiva en si, no? Durant l'etapa. Durant l'etapa, però també per això hi ha l'entrenament. Durant l'entrenament, no només físic, també hi ha l'entrenament nutricional, que també es practica aquest tipus de complements perquè sigui de bona tolerància a l'atleta. Per tant, ha de tenir un intestí totalment adaptat a aquesta quantitat de sucres. Suposo que també la dieta que es fa
es distribueix una mica en el que, en el que es menja abans de la prova i en el que es menja també a l'hora de reposar el cos, no? Sí, això és una cosa important. Com bé deia, aquests dipòsits de glucogen tenen que estar elevats. Existeix el glucogen muscular i l'hepàtic. Llavors, quan es comença a incrementar o a mantenir els aquests dipòsits? Sempre les hores prèvies. Hem de partir a la competició amb uns dipòsits de glucogen ben alts. Les hores prèvies és un tipus d'alimentació ric en carbohidrats, si pot ser simples i sense que siguin integrals. Llavors, el durant, ja ho hem comentat, bueno, també aquí té a veure la hidratació, no podem partir la competició deshidratats, hidratació amb aigua i sals, a part del sucre. Partim ja a la competició, que hem de continuar mantenint aquests dipòsits intactes o la baixada de glucogen que sigui la mínima. I després, una part molt important i que molts atletes no la tenen en compte és el posterior, és el recuperador. Són proves, són disciplines que l'endemà s'ha de tornar a rendir. Per això és necessari que un cop finalitzi la primera etapa o la segona o la tercera, si posteriorment hi ha una següent competició, hem de tornar a omplir aquests dipòsits de glucogen, hem de reparar la massa muscular que s'hagi trencat, és a dir, el recuperador. Molts esportistes amateurs és la part que es deixen i normalment els professionals ja ho tenen en consideració avui en dia, però la gent amateur és el que més es descuida, el recuperador. Mirant així una mica el que s'acostuma a veure en el món de l'esport, quins són els grans grups d'aliment? Entenc que, per exemple, parlaves de carbohidrats en dia de competició prèvia, entenc que sobretot pasta, no? Seria? O quins són els grans grups d'aquests aliments que es podria menjar? Les hores prèvies sí que recomanen grups d'aliments rics en carbohidrats, que com bé dius poden ser a partir dels cereals. Sobretot les hores prèvies que sigui un cereal refinat, que no sigui integral, ja que els integrals són saludables, però en aquest cas, en aquesta situació, l'atleta el que necessita és absorbir el màxim possible i ràpid aquell carbohidrat. Els integrals això no ho afavoreixen. Per tant, les hores prèvies, refinats. El grup dels cereals inclou arròs, pasta, també tenim aquí els midons com la patata, el moniato, etc. Llavors, això és la principal font de carbohidrats les hores prèvies, però durant la competició la principal font té que ser sucre simple, que pot ser el que dèiem abans, les isotòniques, els gels, i és un sucre molt fàcil d'absorbir. Doncs molt interessant tota aquesta prova esportiva. Volíem conèixer en l'àmbit de la nutrició esportiva amb motiu d'aquesta Vuelta Ciclista. Així que, Roser Ortiz, nutricionista de la xarxa Santa Tecla, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per haver conegut aquest àmbit de la nutrició també tan important en una prova com pot ser la Vuelta. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres.